Presento la Guida, que em fa una il·lusió increïble. La Guida és un d'aquests tresors que he conegut a la xarxa. Ella, en el programa, aquesta vegada ja jugàvem amb avantatge perquè tenim molta informació, tenim un breu resum de què anirà cada conferència, de cada bona pràctica, i també ja tenim una mica de biodata, per tant ja sabem qui és la Guida. Si us l'heu mirat i us heu entretingut, heu pogut entrar al seu espai web i per tant teniu molta informació. Jo diré bàsicament que ella és mestra, ha estat mestra d'escola durant uns quants anys, però des de fa bastant de temps es dedica sobretot a ser formadora de formadors i sobretot es dedica a fer molta formació en competències bàsiques, i dintre les competències bàsiques destacaria la competència comunicativa i digital, que va tot en un paquet. Fa molta il·lusió, abans li recordava com ens vam conèixer. Jo seguia un blog que es diu Nosaltres Competents, i en aquest blog hi escriuen, em sembla que sou tres. Sou tres o més? Tres. Sí. Bé, bàsicament tres persones hi escriuen. La Carme Barba, que molts de vosaltres ja la coneixeu perquè també ens ha vingut a fer formació. L'Anna Basterra, que no ha vingut però potser algun dia vindrà perquè fa unes coses fantàstiques, molt bones. I la Guida. Aleshores, una vegada la Guida en el seu blog parlava de tasques. I jo no me'n vaig poder estar i li vaig dir, és que nosaltres també treballem per tasques. I li vaig dir, mira quina presentació tenim sobre les tasques. I és una presentació que vam fer fa molt de temps. I li va agradar molt i de seguida la va incorporar en el seu blog. I a partir d'aquí vam establir una relació amb una certa constància. La Guida, jo us recomano que la seguiu, que mireu tot el que fa, perquè jo he après tant seguint-la que jo tenia ganes de compartir amb vosaltres aquest aprenentatge. Bé, tot el que té en el seu blog és fantàstic. L'SlideShare, cada dos per tres, quan fa formacions, fa una presentació i en té moltes sobre com treballar els diferents tipus de text. I porta idees que em sembla que són, són generadores de nous projectes. Per tant, és fantàstica. I l'altra cosa que no em puc estar de dir és que té un Pinterest que és una meravella. Allò sí que és un sac de recursos impressionants per fer els cursos, per fer tasques, per fer presentacions, per fer xerrades, pel que sigui, per reflexionar entre tots. Per tant, us recomano que la seguiu. I ja per acabar, volia dir que si hagués de definir la Guida d'alguna manera diria tres coses. És que és molt treballadora, que és molt lluitadora i que és molt generosa. O sigui que tota l'audiència per tu. Mira. Bueno. Nois, quan comencen presentant així ja tens un nus a la panxa. Us he de dir que per mi aquesta conferència me fa tant de respecte perquè jo no he fet mai classes de dolç. Per tant, a casa, quan pensava com ho faig, jo em posaré dreta perquè estic acostumada a parlar dreta. Quan a casa pensava com ho faig, com ho plantejo, dic, mira, sabeu què? Jo no us parlaré tant del que he llegit com del que ha passat als centres on he treballat intentant aplicar allò que he llegit, d'acord? O sigui, serà una mica compartir amb vosaltres l'experiència. Fa una mica de renou, això. De veritat? El Toni ara ho... Ja està, el Toni ho ha arreglat. La idea meva és compartir amb vosaltres l'experiència de durant aquests anys fent formació als centres. Quins han estat els grans descobriments... Espera, pujo. Quins han estat els grans els descobriments que han ajudat a la gent a avançar, d'acord? Volia agrair molt a la Carme aquesta presentació. Que bé, en llevau la meitat, però agrair la Carme i també agrair-vos a vosaltres haver vingut, que no us imagineu lo polit que és veure arribar la gent amb aquestes cares d'il·lusió, amb aquest clima tan especial que dius això ja és bo. Val. Llavors, com us deia, la meva idea seria compartir descobriments, això que els anglesos diuen el moment ahà, els meus moments ahà, quins han estat, val? A partir del contrast, quan t'ho he portat a la pràctica. Val. El primer moment ahà, ara ja pots adelantar, Carme. Pots adelantar, també, sí. És que li he demanat... Vale, aquest ha estat el primer. El primer ha estat dir quin abisme que hi ha, quina diferència que hi ha entre uns equips docents i uns altres. De què serveix tanta teoria i tant de llegir
si l'equip docent no es donen unes condicions, no serveix de res. Per tant, hi ha un tipus d'equip docents que a mi m'han impressionat molt, molt. Alguns d'ells els he conegut virtualment, que aquí hi ha algú present, o sigui, gent de la qual he pres molt, com són en Jaume i en Carme, que també ho puc dir que he pres molt d'ells. Llavors, què tenen aquests equips que fan que fa que hi hagi abans? La primera cosa que tenen és que l'abans dels aprenents, l'abans dels teus alumnes, ells saben que està lligat al seu desenvolupament professional. Ells, aquests professors, tenen clar que quan l'alumne aprèn, per ells, és un motiu d'aprenentatge personal, és l'orgull d'aprendre, d'avançar nosaltres com a equip, primer. Segon, aquest abans és col·lectiu, no és de jo, que bo que som, uah, jo que fantàstic, no, equip, ens escoltem. I la tercera és que aquest abans està lligat a preguntes, o sigui, han estat capaços de trobar preguntes essencials. No s'han perdut en les rames. Quan feien reunions d'equip, han sabut on havien d'anar, han marcat un camí, perquè tenien bones preguntes compartides. Llavors, el que jo us vull compartir són, diré, n'he seleccionat 5, les que per mi en la pràctica he vist que han generat un major avanç, tant en els alumnes com en el professorat, d'acord? He posat l'imatge de Cafiat i has costat, torna enrere, Carme, i has costat l'iceberg, perquè suposo que vosaltres ho heu pensat molts cops també. El Michael Fullan diu que l'abans d'un equip docent, un 25% de l'abans és visible, l'iceberg, però un 75% no es veu, no ho saps. Un 75% és la confiança. Tu, per avançar necessites una cultura d'avaluació. O sigui, no has de tenir por de dir noies, que malament que ho he fet avui. Això no em surt. Aquesta classe se m'escapa de les mans. Tot això. Per arribar aquí és necessari un clima. Llavors, el clima aquest és el 70, tot lo invisible, tot el que no es veu. Llavors, a mi d'aquest centre, ara penso en un centre de Menorca, que és de Ciutadella, que es diu Margalida Florit, el primer cop que hi vaig anar hi havia aquest clima. Això que dius, com ho fem perquè la nostra feina ens carregui d'energia, en lloc de treure-la, com ho fa perquè la feina ens carregui d'energia? Doncs parlant, aprenent i avaluant-nos sense por, va? Molt bé, anem ja a les... Anna Carme està plorir d'això. Va, us he fet aquest dibuix i us he posat What a Wonderful World. Quin món meravellós, o sigui, l'avanç teu com a professional i els dels teus aprenents és un camí que va d'A a B, val? Però aquest camí no és recte, hi ha molta, és molt irregular, val? El que fa avançar el camí són les preguntes, i les preguntes es construeixen damunt lectures i damunt el contrast amb espès, l'autoanàlisi, tot allò de l'Olga Esteve, que crec que ja ho controlau molt bé. Llavors, passant, Carme, les 5 preguntes et sostenen sobre un descobrir, diguéssim, una base, un marc que és, hem de tenir clar que és la competència lingüística, perquè si no, de què parlem? Llavors, ara us demano 3 coses. Primera, llegim això tots junts. Val? Segona, en parleu de dos en dos, un minut cada cosa. I tercera, jo us diré un, dos, tres, va? I els que estiguin d'acord es posaran de peus, i els que no quedaran asseguts, val? Vinga, un, dos, tres, la competència lingüística. Vale, els que pensin que sí, que suposarà deixar de prioritzar continguts gramaticals, morfosintàtics, per donar prioritat a habilitats de pensament, que es posin de peus. Vinga. Ai, m'he votat allò de parlar. Perdó, m'he votat. És igual, segueu. Nois, mireu si començo bé. És igual, m'he votat el parlar, és igual. Val, la cosa és, aquesta pregunta
està fet amb molta punyeteria, us ho dic. Punyeteria, és molt difícil de... Val, la resposta és... Les competències de cap manera estan pensades per arraconar continguts, ni morfosintètics, no estan pensades per arraconar, sinó per emprar els continguts per pensar, per escriure, per llegir, per escoltar, per parlar. Primera idea bàsica, continguts no són... Ensenyar competències no és posar continguts dins el cap de l'alumne, no serveix de res fer anàlisi morfosintàctic perquè sí, o fer o ensenyar normes, no és útil. Primera cosa, competència no és posar continguts dins el cap, sinó pensar quina situació crearé l'aula perquè emprin aquests continguts per escriure, llegir, parlar, dialogar. Crec que això tothom ho té clar. Partint d'aquí, anem a veure les... Què és el que aquí? Ah, jo és que m'avorin molt, Toni, que te va bé. En Toni li he dit que m'avorinava molt. Val. Partint d'aquesta afirmació bàsica, anem a veure les cinc preguntes que s'han plantejat els centres d'aquests que han avançat. Val? Que m'enteneu bé, perquè ja xerro un poc menorquí. Va, anem. La primera. Passa a casa. Passa. Val? La primera sobre lectura. Si sabem que llegir és pensar, si llegir és pensar i no aprendre, si llegir és pensar, com ho fem per donar-nos compte de que saben llegir? Com ho avaluem? Amb què ens fixem per donar-nos compte? Jo això ho he treballat durant tot l'any en un seminari en el CET de Menorca. Si ara us ho demanés a vosaltres, si tinguéssim més temps, amb què us fixeu per saber si saben llegir? Què me contestaríeu? Segurament en aquest seminari me van contestar: mira, jo me fixo en les respostes que diuen quan els hi faig preguntes, si saben respondre preguntes inferencials o preguntes de lectura crítica, si no fan una lectura reproductiva. Va. Però resulta que nosaltres ens hem... Quan dic nosaltres, parlaré en plural, quan dic nosaltres és perquè jo estic... Fa un any que estic treballant amb un petit equip, que la Neu Sant Martí, l'Àngels Prat, que estem elaborant les rúbriques de comprensió lingüística i expressió escrita. Va? Comprensió lectora i expressió escrita. Llavors, la rúbrica de comprensió lectora ens ha costat molt perquè hem vist que no era suficient. No és suficient que te fixis en quines respostes donen, ni que te fixis en altres nivells de lectura, llegir. El que diu el Juli Palau, que sàpiguen llegir les línies, rere les línies i més enllà de les línies. No et... Quina és la gran dificultat que ens trobem? Jo us parlaré d'experiències que he viscut a primària i secundària i vosaltres haureu de fer l'esforç, de traslladar-ho una mica. Quina és la dificultat? Que si llegies pensar, com ho fas per fer visible el pensament dels alumnes mentre llegeixen? Com ho fas per saber que l'alumne sap monitoritzar la lectura? Com ho saps tu que ell monitoritza, que no s'enfonsa quan troba una dificultat, que sap adonar-se'n quan no fa una inferència? Imagineu, com ho saps si ni tan sols se'n dona? Llavors, passem a la següent. Hem aplicat una metodologia que és molt maca, que és... Va, anem a ensenyar les estratègies de pensament d'una manera molt visible. Val? Llavors, el primer que hem fet ha estat... Algú porta un llibre dins de la seva bossa? Un llibre de lectura, una novel·la, me la deixeu? Us mostro un exemple. Carme, adelanta dues filmines més. Aquí, para't aquí, fixeu-vos. La seqüència que hem seguit nosaltres ha estat aquesta. Per ensenyar coses invisibles, com llegir, com pensar mentre llegeixes, seguim aquesta seqüència. Primer tu ho fas, ells miren, pràctica guiada, jo ho faig, tu m'ajudes. Dins la pràctica guiada, a vegades hi ha la compartida també. La compartida és que tu fas pujar un alumne i ell ho fa mentre tu estàs al costat. La independent i l'aplicació. Un moment que va. Val. Espera, necessito la... Qui m'haurà donat? Qui m'haurà donat? Quin llibre m'ha donat? Aviam, em porta... Em pensava que era poesia. Com et dius?
L'Agnès. L'Agnès està llegint una novel·la que es diu Marges. L'autor és Roger Vilà Padró. És un company del Consorci. No em diguis. Novel·la o assaig? Novel·la. Novel·la. Molt bé, doncs us explico com ho fem nosaltres amb els nens. Vosaltres penseu si... Comences tu, el primer dia fas un modelatge sobre com al mateix temps que llegeixes vas pensant. Per exemple, tu llegeixes el primer paràgraf, jo ara el llegiré, ara és com que siguem a classe, estem fent una prova. Jo ara el llegiré i vosaltres m'heu d'avaluar. I després els sereu al braç els que penseu que ho he fet bé i els que penseu que no, no. No us preocupeu, que a mi no me sabrà greu. Arribo, que ja vespreja. Després de recollir la clau al poble, a mesura que m'acostava al mas, he tingut la impressió que aquest racó és massa perdut, que no seré capaç de quedar-me al mig sencer que he pagat per endavant. I aquest temor s'ha traslladat a la idea que m'he fet del mas. Alcin els braços els que creuen que ho he fet bé. Val, ara baixem. Doncs mireu, ara diré nois perquè m'imagino que som a classe. Doncs mireu, jo ara no llegia bé. Sabeu per què? Perquè he llegit com un robot. N'hi ha que ja ho han vist. He llegit mecànicament. O sigui, jo llegia, però no pensava. Mentre llegia no entenia el que pensava. Llavors, per llegir i pensar... tu vas fent una pràctica, que és que tu vas llegint i fas... que l'alumne, l'aprenent, veus... Carme, ara tornem a anar per enrere. No, espera't aquí. Ara vull que alceu el d'allò quan estic llegint, alceu el d'allò quan... I tu vas modelar les estratègies, per exemple, abans de començar, que ja te l'he... I tot el que tu penses abans de llegir, de què tractarà el llibre? Què dirà? Ui, ara per què diu això? Ai, ara això no estic segura de què ho ha dit. Vas llegint i vas pensant, vas llegint. Quan tu penses, un alumne marca, ara està pensant, quan llegis un alumne marca, va? I no us imagineu, passa la següent, el maco que és aquest moment. Aquest moment tu tens tota la classe i els has repartit aquests pals d'aquí de manera que ells estan llegint en silenci, això és el moment final, estan llegint en silenci. I quan no entenen un fragment, en silenci alcen. Hi ha silenci, vas les mans que es van alçant i tu ja tens companys que van passant per ajudar. Estem, en certa manera, a ensenyar, a monitoritzar, ensenyar la metacognició i valorar que l'alumne millor és l'alumne que s'adona de quan s'enfonsa, de què li costa, aquest és el bo. L'alumne que no és bo és el que treu un producte molt lluent, però darrere no hi ha res. Molt bé, llavors això ho treballem, passa Carme, amb diverses estratègies, això ja està, i la rúbrica final de comprensió lectora té, a part de les estratègies que ara he explicat, aquells altres elements, que ara no hi entrarem perquè no és l'objectiu de la xerrada, però volia que quedés, que ho veguéssiu. D'altra banda... Bé, aquí hi ha un exemple de la rúbrica que, si voleu, ja us la passaré, Carme. Ho passem en això. La segona pregunta, la primera pregunta és sobre lectura i avaluació. Si llegies pensar, em va acabar de fixar. I em va acabar de fixar i com he d'ensenyar també avaluació i metodologia. Ara anem a la segona. Si em va escriure, l'important no és la meta, l'important no és el producte, sinó el viarany, o sigui, el procés que fa. El que té dins el cap l'aprenent en el procés d'escriure, si això és l'important, primer, com avaluem això, com ens donem compte, i segon, com ensenyem a escriure. No recordo... aquí no hi he posat cap exemple perquè ho explico després. La tercera, què fem amb la correcció lèxica? Gran pregunta. Aquí els centres, quan resolen això, fan així... perquè els hi suposa una roca dalt al cap i quan diuen, no, és que, perdona, la correcció lèxica i ortogràfica no ha de ser el centre del meu ensenyament, de cap manera, Això ho treballem nosaltres en paraules clau, que és la Imma Junca, és una de les persones que ha treballat més, o sigui, paraules clau estretes d'un poema, d'una cançó, d'allà...
a partir de les paraules clau els alumnes juguen, juguen. I potser de cada unitat didàctica tu treballes 5 paraules, treballes poques però molt bé. Val? Continuem. La gran pregunta, noies, per què necessito... Bueno, una vegada ja hem passat les 3 primeres, per què necessito llibres de text? És que no és perquè els necessito, és que em molesten. És que es perdona. Perdona, és que si jo des l'aula el que he descobert és com disfruten els alumnes d'escriure i de llegir i de parlar, que estic fent en les fitxes, que estic fent? Estic perdent el temps. Això veureu l'exemple després. Tasques senzilles o complexes? O sigui, mira, quan jo estigui pensant a casa programant, he de pensar en tasques lingüístiques, com es fa un test argumentatiu, com es fa tal, o he de pensar en tasques més obertes. En parlaré després. Les 5 preguntes afecten les 3 primeres a l'organització del currículum, avaluació, i les altres dues, organització i... Bueno, l'altra, l'organització, i l'aula seria la que ho englobaria tot. Tu fas així i agafes i aquí tens tot el que passa a l'aula. Les 3 primeres, o sigui, l'avaluació, amb què m'he de fixar, segona, com he de fer les classes, què faig amb els continguts, organització de temps, espais, llibre de text, i tanquem el puny i som des l'aula. Val? Bé, aquí, Carme... Aquí he posat exemples de centres on Castabans no hi és perquè no se senten en llibertat de jugar amb el currículum. Quan un equip docent creu que el currículum te ve de dalt i tu la teva funció és aplicar-lo, no hi ha abans, has de jugar-hi. El segon que he posat, casos que no, això és de l'Olga Esteve, diu les velles glòries. Aquests aquí estan encantats d'haver-se conegut, que no tenen res a aprendre. La tercera és... Equips, massa exigents o massa poc? Massa exigent. He de ser tan bo. Vull que tot me surti tan bé. I això en un mestre és impossible. Un mestre s'equivoca. O al revés, o tot és culpa de l'estructura. Tampoc. Val? Bueno, jo ara aquí ja he acabat. La primera part, si jo volia parlar de 3 parts, ara estic explicant l'estructura. La primera part, les 5 preguntes ja està explicat. Ara anem a començar la segona, que és la seqüència didàctica, i acabarem amb l'escriptura guiada, que és un exemple des l'aula. O sigui, com ho portem? He pensat de fer l'escriptura perquè la Carme em va dir que demà faríeu lectura, doncs. Val, anem a la seqüència. Ara vull, us haureu de posar així, girar i parlar, ull, ull, bé, genoll, no ho fareu. Girar i parlar de què? Passem. Aquí hi ha la d'Aixona. Val. Primer, heu de parlar de cap dos temes. La primer, el que heu sentit fins ara, amb què us ha fet pensar? Teniu dubtes? Si en teniu, els anoteu dins del document, si teniu gent o no teniu ordinadors o mòbils. Bueno, doncs ho compartiu amb el company del costat i després no ho posarem en comutor perquè és impossible el que podrem. I després, la segona, m'agradaria molt que parléssiu de quina és la vostra seqüència didàctica per ensenyar a escriure. Val? Ja podeu començar. Ara que... Ha quedat entès? 2 preguntes. Comentar de tot el que heu sentit. Coses que us ha recordat o dubtes, o coses que heu après o dubtes. I la segona, quina és la vostra seqüència didàctica quan ensenyeu a escriure? Val? Qui vol fer un resum del que heu parlat? Algú que tingui ganes de fer una pregunta o de destacar una idea que li hagi agradat o m'ha recordat tal experiència? Dóna-li el micro. A mi m'ha recordat, quan parlaves de modelatge, tota una formació que vam estar fent, que bona part del que fèiem era treballar això, com fer modelatge amb els alumnes per fer-los més conscients de quins mecanismes hi havia a l'hora d'aprendre
I crec que és de les idees que això, no? que a mi em van ser profitoses i que sovint en moltes pràctiques hi pots recórrer. Llavors, es tractava de veure això, no? Com una persona que ja és, suposem, un expert o que intuïtivament ja sap fer servir alguns procediments, com fer que amb persones que els costa més fer-los que es preguntin o que s'autointerroguin sobre qüestions que els poden ajudar, sense allargar-me més, no? I ho havíem treballat en diferents aspectes. Podia ser lectura, podia ser pràctiques d'expressió, sobretot que fossin d'una certa complexitat. I això és el que una mica hem recordat i que hem parlat. Molt bé. Algú que pugui compartir la seva seqüència didàctica? Una mica complicat així explicant, sense fer el dibuix, veritat? Si no, anem tirant, Carme. No sé que hi hagi dubtes. Anem tirant i tornem a parar més endavant, d'acord? Si hi ha dubtes, ja les... Oh, Carme, te sí. Sembla bé? A veure si també és que intervingueu. Previs que digueu què penseu. Bé, el que passa és que l'explicació d'ara està molt general encara, potser. Ara, a partir... Sí. Val, ara ja anem al tema, diguéssim. El tema és la seqüència didàctica lingüística. La seqüència didàctica és allò que tu i l'alumne feu a l'aula quan esteu junts dins l'aula. Abans de la seqüència didàctica hi ha allò que tu fas sol a casa per programar el que faràs. Com més programes, més pots improvisar. Val? És important que tu tinguis pensat, perquè què necessites per programar? Necessites pensar, passa la següent, necessites pensar com transformaré els continguts per transformar-los en una tasca. Tu tens dins el cap, per exemple, jo vull treballar el test argumentatiu, són els meus continguts, val? Vull treballar el test argumentatiu. Llavors, com ho faig per fer que els alumnes amplin aquests continguts per pensar, per esgradar? Llavors, això, aquesta pregunta de què faré, com ho faré, perquè amplin els continguts per escriure, pensar, llegir, és el moment en què tu estàs dissenyant la tasca. Val? Aquí hi ha un exemple que està estret de les propostes del Consorci, que són molt interessants, estan molt ben fetes les vostres tasques. Fixeu-vos, la tasca té quatre elements. Amb això no m'hi entretindré gaire, perquè crec que ja us ho han explicat a Carme, és una repetició. Bueno, una tasca és més autèntica en funció de la profunditat d'aquests quatre elements. Val? El context, en aquest cas el casal de la gent gran, la pregunta, quins problemes es viuen al barri, el producte, has de fer un reportatge, i l'audiència pública. Ho fem per un context real. Aquests quatre elements són fonamentals quan tu estàs pensant com ho engirgularé tot. Tu tens al cap uns continguts, els has de transformar en tasca, la tasca, ta-ta. Va, aquí a la definició, passem. Va, en cas de la pregunta, això vosaltres ja ho teniu tots molt clar, però m'ha semblat necessari repassar-ho. Si tu fas aquesta pregunta, en quina situació estaràs treballant la descripció? I anem continuant. No fa falta que ho expliqui. Ho podeu llegir, veritat? Ho veieu, eh? Quines semblances i diferències, quins són els problemes, és una explicació, quines són les solucions, quina és la teva opinió. Va, passem. Això ho he explicat perquè tot el marc de les competències bàsiques està muntat damunt la taxonomia de Bloom. La taxonomia de Bloom distingeix entre habilitats de raonament inferiors i superiors. Les tres de baix són les inferiors, les de dalt són les superiors. Llavors, quan nosaltres treballem a l'aula, quan pensem en tasques, diguéssim, les habilitats superiors són aplicar, vull dir, analitzar, avaluar, crear, analitzar què seria. Analitzar és pensar a través d'allò que estem aprenent. Per exemple, comparar, contrastar, problema, solució, causa, conseqüència, problema, solució. Avaluar. Per Bloom és un escrit argumentatiu o una opinió, una expressió argumentativa. En el cas de l'escriptura estic parlant ara. Avaluar és quina és la teva opinió, què penses, com et situes davant d'això.
Val, després aquí baix veig com això s'aplica a la competència lectora, bueno, i a les altres. Val, passem. La taxonomia de Bloom i les competències estan muntades sobre aquesta idea. A la societat del coneixement que vivim actual no té sentit dedicar-nos des l'aula a transmetre informació, no té sentit. El que necessitem és ensenyar als alumnes a transformar-ho en coneixement. I del coneixement a la saviesa seria la tasca anterior, parlarien de saviesa perquè hi ha una participació social, una implicació amb el seu barri. El coneixement seria que les estructures mentals dels nostres alumnes s'han transformat arran del treball que han fet. Bueno, he posat aquesta cita tan polida de l'Eliot. Tornem a l'anterior. Aquí hi ha una cita que a mi m'agrada molt del Fernández Eñita que diu: un excés d'informació, quan nosaltres parlem d'informació estem pensant un excés de continguts, tots m'enteneu, un excés d'informació genera una escassedat de coneixement. Val? Un excés d'informació genera una escassedat d'atenció. Perquè hi hagi coneixement necessites molt temps. Necessites esmicar, després veureu un exemple, esmicar les activitats i anar molt pas a pas, perquè si no, no es dona. Vale. Aquí hi ha un exemple de com no fer les classes, que ja tots coneixeu, per desgràcia, exemples de fills o nebots que estan aprenent així. Una manera de fer les classes centrada en la informació i, diguéssim, una metodologia d'un temps que ja ha mort, que no s'obre la llengua per pensar. Vale. Bueno, aquí hi ha un altre exemple de com emprem la taxonomia de Bloom i les tipologies textuals per pensar a través d'altres continguts. Val, passa que no. Per tant, t'hem dit, els elements de la tasca són la pregunta, el primer de tot la pregunta, que està lligada a la tipologia textual. La pregunta, després el producte. El producte està lligat al context i l'audiència pública. I aquí hi ha, bueno, aquí hi ha exemples. Allà us porta enllaços a més exemples per quan sigueu a casa, si ho voleu mirar, passa la següent, Carme. I aquí hi ha com es graduen els productes en funció de l'autenticitat. Per exemple, si tu els dius redactar un escrit argumentatiu seria un producte el nivell més pobre pel que fa a l'autenticitat, i a mesura que avança s'entén, veritat? Bé, això ja és un repàs, crec que ja ho havíeu fet. Val. La segona pregunta que havíem vist abans, tasques simples i complexes. És que quan tu estàs fent a l'aula una tasca simple lingüística, per exemple, com s'escriu un escrit instructiu, que amb el Jaume en van parlar molt dels escrits. Com es fa un escrit instructiu? Com es fa tal? O fas una altra tasca de tipus més oberta, com la del casal de la gent gran? Aquestes dues seqüències són iguals? O tenen particularitats? Has de pensar en el mateix? Val, això és el que contestarem ara. A mi m'agrada molt aquesta definició del marc europeu, que diu que la diferència entre simples i complexes és un contínuum que és una mica difícil de destriar. I aquí hi ha dos exemples de, bueno, això ja per mirar a casa. Però, anem passant a la següent, però la realitat és que, per exemple, a França, tot el currículum està fet en tasques simples, tasques, diguéssim, més com es fa? Com es fa? En canvi, al Quebec són situacions obertes. L'opció nostra d'aquí, de Catalunya, és tendir a situacions més obertes i dins elles integrar-hi les tasques, diguéssim, el que és el treball en la llengua. Val? Ara bé, com serà, vés passant, Carme, com serà, com integrar, el que hem treballat nosaltres als centres ha estat, com integrar la meravellosa seqüència de l'Anna Camps. L'Anna Camps ens diu, val, treballem llengua en tasques obertes, complexes. És imprescindible perquè així contextualitzem producte, audiència, bueno, tot això, imprescindible, va. Llavors, l'Anna Camps es proposa aquesta seqüència.
D'aquesta seqüència, per mi, la part més maca és que la sistematització... Bueno, hi ha, primer, una preparació, que aquí seria... Hi entraria aquesta part que hem dit, quan tu ets a casa i estàs transformant els continguts en una tasca, va, la preparació, després ja som aquí dins classe, ella diu, una cosa és l'escriptura del test, que són les tres fases de sempre, planificar, produir, revisar, i una altra la sistematització de continguts. Això és molt maco. Molt maco perquè ella diferencia en dos nivells. Els temàtics, que són continguts lingüístics, i els altres continguts d'ensenyament. I finalment l'avaluació. Val. Però, la dificultat pràctica que hem viscut a les aules ha estat com unir aquesta seqüència amb les que teníem a la xarxa. Aquest és el referent internacional més conegut de Big Six, que és la seqüència perquè els alumnes aprenguin a transformar informació en coneixement. O sigui, perquè sàpin aprendre sols, perquè sàpin gestionar molt de tipus de textos a la vegada, textos electrònics, impresos de tot tipus, continus, discontinus, com ho fan per, a partir de la navegació, de la gestió d'aquesta informació, extreure coneixement. Val? Llavors, la seqüència didàctica més coneguda per tasques complexes és aquesta, la Big Six, que, ves passant, Carme, que la Big Six a Catalunya ha tingut diferents expressions. La del departament, que és la tradicional, que fa molts anys, que prové del Jordi i el Caselles, la del País Basc, que a mi, personalment, la del País Basc, el llenguatge m'agrada molt perquè s'entén molt bé, i la del Zabala. Val, passem. Això ho passo una mica ràpid perquè vull anar a lo pràctic. Val, després tenim també a Catalunya el model de la Glòria d'Urban. El coneixeu? Alceu el braç els que coneixeu el model de la Glòria d'Urban. El model de la Glòria d'Urban és un intent de lligar. Ella li diu competència informacional. És un intent de lligar la gestió de la informació amb posar-hi dins la competència lingüística, la d'aprendre, autonomia, iniciativa personal i la de tractament d'informació. Totes aquestes tres juntes en la informacional. Val? Què ens va passar a nosaltres quan vam voler unir l'Anna Camps amb això? Què ens va passar? Necessitàvem unir-ho per avançar vers unes tasques, unes seqüències més complexes. La resposta ha estat la que veureu ara. Ha estat aquesta, o sigui, hem agafat la seqüència de la Glòria d'Urban i de Big Six, però dins hem esmicat la part lingüística. O sigui, quan la d'Urban o de Big Six parlen de tractar informació, hem esmicat què significa tractar informació, de manera que tens una primera part, que és... Tu defineixes la tasca, fas que els alumnes se la facin seva, en parles a classe, que sabem que volen saber que necessitem. Val? Aquí hi ha la part planificar, buscar informació per aprendre a partir de textos. Ara estic pensant en una seqüència d'escriptura, que són les més complexes perquè tenen un primer moment de lectura i acaben amb escriptura. Val? O sigui, hi hauria aquest moment, el moment 2, que és aprendre a escriure a partir de models, que vosaltres ho feu cada dia, perquè jo, o sigui, aprendre a escriure a partir de models, que treballar la comprensió, després hi ha la part 3 de tractar i escriure, i finalment el producte final. Val, passem, Carme. Aquí tenim la mateixa, però posada en parts. Jo ara aquí ja sé el que està pensant el Jaume, que amb en Jaume hem xerrat moltes vegades, perquè a mi m'agrada molt llegir el seu blog, que explica el que fa classe i això. I el darrer, un dels tants que parlava de textos instructius, ja li deia, Jaume, però quina seqüència segueixes? I ell me diu, a vegades aquí vas allà, molt bé, senyal que ho fas bé. O sigui, hi ha una seqüència tancada, però a la pràctica, a la realitat, no la segueixes mai, eh? No la segueixes, vas improvisant en funció de com responen els alumnes. Va, continuem. Va, què ens ha passat en l'experiència? Va, nosaltres tenim aquesta seqüència ja determinada, però en la pràctica ens hem trobat en dificultats. I les dificultats han estat
dificultats micro, molt de detall, i ara les veureu, les veureu. La primera dificultat ha estat que perquè un centre, un equip docent, pugui manejar tota la seqüència d'una tasca complexa, d'una tasca més oberta o més complexa, si abans no té molt clara la seqüència d'escriure i de llegir, no funciona, perquè se perd en el tractament de la informació. Llavors, vam fer molta pràctica amb aquesta, que és més senzilla, per escriure avaluació inicial, identifiquem exemples com s'escriu un text, com treballar la comprensió lectora, pràctiques guiatar, generar models. Aquí molt important l'elaboració d'organitzadors gràfics i la base d'orientació de manera participativa. O sigui, no és útil, no serveix de res per als alumnes que aprenguin si és tu el que avalues. Això ja us ho va explicar la Neus Sant Martí. Perquè els alumnes aprenguin són ells que s'han de donar compte de on fallen, per què fallen i què han de fer per millorar. No és útil que siguis tu que li posis boli vermell perquè aprengui. Per tant, aquestes eines, el punt 3 és bàsic. Són ells, ells que es marquen el camí. Una mica la pregunta que tenim nosaltres aquí és com ho fem perquè les classes les portin ells i no tu? Les classes han d'anar a càrrec d'ells i tu has de tenir les eines necessàries perquè això passi. Val? Llavors, aquí, l'apartat 3, hi havia planificar data i l'avaluació final. Molt important, els dos apartats vermells, per adonar-nos nosaltres si ha passat res, si hi ha hagut un abans. Val. Bueno, i ara us mostraré exemples del que ha estat, diguéssim, aquesta primera fase de descobrir la importància dels organitzadors gràfics i les bases d'orientació dels models. Val? Us mostraré exemples. I després, a la tercera part, ja seran un pas més que hem fet. Bé, bueno, ja ho veureu. Val, primer de tot, identificar exemples per generar models. Suposo que vosaltres ho heu vist i jo veig que el Jaume ho fa molt. Els exemples que hem identificat funciona molt bé si no només agafem textos, si no només imprès, sinó també digital, sinó també obres d'art, cançons. Les cançons funcionen molt bé com a models. Obres d'art, cançons, poemes, diversificar els models amb els quals treballem. Això és una constatació. Treballar rutines de pensament quan estem treballant amb models. Per exemple, aquestes molt senzilles, una rutina de l'escola de Harvard, estaven treballant aquests nens les narratives personals i ho van fer a partir de quadres autobiogràfics. I a partir d'aquí, veig, penso, em demano, van treure que ha de tenir una narrativa personal per estar ben feta la base d'orientació. Vale. En aquest moment de generar models, fem tant analitzar com elaborar el referent, un referent que ha de ser gran, visual, penjat a l'aula, fet d'ells, com elaborar la base d'orientació. Noies, ara us passa, Carme, la següent. Ara us vull demanar una cosa. Que esteu situats en la roda de la seqüència didàctica o no? O esteu una mica perduts? Esteu situats, val? O sigui, som. Tu ja has dissenyat la tasca, l'has presentada als alumnes, l'heu consensuada, que sabem que volem saber, i a partir de la tasca hem dit, a partir de quins models volem identificar exemples. Ara som aquí, som en aquest moment, val? Estem a la part de la comprensió. Val, llavors, hem comprovat que és molt efectiu l'ús dels organitzadors gràfics quan els alumnes estan fent la comprensió lectora per entendre l'estructura textual. Val? Aquí hi ha un resum. No. Aquí hi ha exemples, per exemple, amb els textos descriptius. Treballem molt els mapes mentals que, si us hi fixeu, en el primer moment, val, volem descriure qualsevol situació. En el primer moment ho fan així, però a mesura que ho treballes més, ja els ensenyes. Perdoneu, aquí no hi podria haver apartats i que cadascun tingués més d'això? O aquí, què tenen tots els, que hem, tots els textos descriptius que hem llegit? Quines parts tenen? Adam, tenen una part que diuen són,
són, o sigui, a quin grup pertanyen. Tenen una part que diu poden, poden fer, tenen una part tenen, una part tal, i tot això, a mesura que fem les lectures, anem posant un gran mural i anem aferrant en postis, val, d'aquesta lectura, plan, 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 i vas fent el mapa. Aquí vos volia mostrar un exemple, però no sé, és un exemple de primària, no sé si... És un exemple de com ho han fet de manera cooperativa. Ho han fet de manera cooperativa en textos descriptius. Clar, la mestra diu, el fet més impressionant de quan treballes així és que els que avancen són els que els hi costa, perquè els alumnes bons ja, van, ja tenen les passes clares, ja van. Bé, simplement... Aniré al final, eh? Que vegueu els textos, l'hagi la peixatera. Val, torno a anar aquí un altre cop. O sigui, en aquest cas es van dividir, un cop van fer l'organització, l'organitzador gràfic, l'equip es van dividir per equips i cadascú va fer una part que després van ajuntar. Val. Un cop hem treballat la lectura, els models, i ho hem posat en el referent, anem a elaborar la base d'orientació. Quines parts té una descripció? Què és? Que té de tal? I aquí baix les parts comunes a totes les, a tots els textos escrits. Va, passem. No, un moment, tornem a anar aquí al darrere. Aquesta part, o sigui, el que a nosaltres ens ha funcionat moltíssim de les bases d'orientació ha estat que ells es coavaluïn entre ells. Que no siguis tu el que diu tal, sinó que ells, tinguent aquesta davant, normalment pengem al passadís les produccions, ells passen amb una carpesà, amb la seva d'això, i van posant notes, i anem comentant, veus? Què és que ha fet bé? I allà, veus, què he après, en què he de millorar i quins dubtes tinc? Què és el que més em costa i amb què he d'avançar? Aquestes tres preguntes que són a totes les bases d'orientació, després se'n van al diari d'aprenentatge dels alumnes. Val? O sigui, tu tens, primer, el referent, l'organitzador gràfic, el referent. A partir del referent, els alumnes dissenyen la base d'orientació. A partir de la base d'orientació, el diari d'aprenentatge. A partir del diari, el portafoli, el camí és aquest. Val? És el camí per fer que siguin ells que portin la classe. Val? Continuem. Comparar i contrastar. Els hi pots donar un test tallat en peces, és un exemple, eh? Comparar i contrastar en diagrames de vent. Anem a posar a una part les característiques d'aquí, a l'altra part d'aquí, el que està comú. O en quin criteris comparem i contrastem com vivien els avis abans i com viuen ara. Per exemple, seria el segon. En relació a quin criteris poses els criteris aquí, poses els criteris aquí, els avis abans, els avis ara, i ja tens l'esquema previ pel test de comparar i contrastar. Va, un altre. Causes i conseqüències. Aquí hi ha tres organitzadors gràfics posats de més senzills a més complexes. Val? El primer és molt simple, una causa té diversos efectes. El segon són aquestes situacions de causes encadenades i el tercer seria el que nosaltres amb adults empraríem per una anàlisi de per què els avis, per què a Catalunya un de cada cinc avis es troben en situació de soledat, que després formaria part del nostre reportatge. Per què un de cada cinc avis es troben en situació de soledat? Llavors, el tercer gràfic és poses les causes a les arrels i les conseqüències dalt. Les causes aquí vas pujar. Una cosa, aquí us he, cada vegada enrere, us he posat dins cada filmina un enllaç perquè aneu a Pinterest a trobar-ne molts més exemples d'organitzadors gràfics. Val? Faig un incís, un moment, que necessito beure. Us recomano molt que us apunteu a Pinterest. Molt. A Pinterest, molt. Us aviso que és addictiu, eh?
Per Pinterest és una xarxa social com pot ser Facebook, però visual. I si tu saps, en aquí seguir tens mestres d'educació d'adults, en el vostre cas, de tot el món, de tot el món, hi ha molts d'australians, britànics, de per tot, que estan compartint el dia a dia amb imatges, amb fotos. Val? No sé, bé, després si ens sobra tens us ho mostro, perquè és una eina de desenvolupament professional molt, molt pràctic. Tu te fas les teves col·leccions amb les teves imatges i és molt, molt útil. Val, causes i conseqüències. Problema i solució, també, molt senzill aquest. El camp més complet, problema i solució, fet amb un mapa mental. Testos argumentatius que tots coneixem la dificultat. La dificultat que diferencien fes d'opinions. Abans de començar, anem a llegir, anem a veure d'aquest test quina part és un fet, quina part opinió. Ho pots fer així, ho pots fer en pals, com tu vulguis. Aprenem a distingir. A partir d'aquí, desenvolupar l'organitzador gràfic. Aquí hi ha dos models diferents. Eh? Un fet, una raó. Jo penso això, la raó 1, i penso això, dono testimoni a través de què fer. Bueno, ja està explicat d'una altra manera. Aquí, si cliqueu damunt l'enllaç, us portarà a un exemple ja acabat, amb aquesta pregunta, què opines sobre els usos de la radioactivitat, i veureu tot el procés acabat, tota la seqüència. Val? Testos narratius. Anem a suposar que tu, als alumnes, en lloc de demanar-los un reportatge, els hi demanes un test narratiu, pot ser una narrativa personal o un conte, sobre records que ells tenen dels avis del barri, per exemple, un escrit personal. Llavors, la manera com treballem nosaltres els textos narratius és aquesta. Jo aquí he posat arrugues, anem a suposar que llegíssiu aquest còmic, el còmic del Paco Roca. Llavors, ells van marcant per equips, cadascú es fixa en una part, el context, tal, tal. Eh? Cadascú s'encarrega de destacar una part. I després, a partir d'aquestes parts que hem trobat a moltes altres lectures, això els hi serveix per elaborar diferents tipus de... Són exemples. Val, la idea és que l'estructura dels textos narratius tu trobis la manera, sigui a través de pals, de murals, de tal, que sigui visual, de tenir-la penjada a l'aula per als alumnes que els costa més i tinguin el camí marcat. Veus? Per exemple, aquesta d'aquí està feta de manera col·laborativament. Primer diuen, va, anem a fer un escrit, anem a donar idees, com podria ser el títol, com podria ser, ta-ta-ta-ta. El segon és comparant diferents contes, diferents llibres, i van posant el que han descobert. Com comença? Començaments macos. Val? Finalment, l'organitzador gràfic, aquí teniu un exemple i aquí un altre, n'hi ha moltíssims. I això ja és, una vegada tenir l'organitzador gràfic, amb què ens fixem. Una cosa és l'estructura textual, una altra la base d'orientació. Dins la base d'orientació hi tens diversos elements, no només l'estructura. Eh? Llavors, aquí està explicat les parts. Val. Això són exemples de referents. Exemples de referents que tots en teniu 40.000 vosaltres ja. Val. Un altre exemple d'una recepta. Val, passa, Carme. Què ens ha passat? Hem trobat dificultats amb aquests apartats. O sigui, després de treballar 2 anys, una seqüència, diguéssim, més senzilla, centrant-nos sobretot en organitzadors gràfics i bases d'orientació, fins i tot treballant en tant de detall tot això, encara ens hem trobat alumnes que naufraguen amb aquests apartats. Cohesió dins el paràgraf, identificar la idea i redactar els creatius i macos del paràgraf inicial i final. O sigui, el detall se'ns ha escapat una mica. Tot i que us he de dir que en aquest centre han millorat els resultats de l'avaluació externa després d'emprar les bases d'orientació dels organitzadors, han millorat molt. És que, de fet, la meva experiència ha estat
Al cap d'un mes d'emprar les bases d'orientació, les mestres ja deien: ostres, com ha canviat la implicació dels alumnes, com ha canviat. Els interessa, els... sobretot aquests alumnes que no estaven... Val, però teníem aquestes dificultats de detall, de construir bé, de tal. Llavors, això com ho solucionem? Perquè els organitzadors gràfics no ens ho resolen tot. Els organitzadors treballen només l'estructura textual, però i la cohesió i la correcció que fem? Val? Això és la pregunta que ara intentarem contestar amb un exemple. Però abans tornem a fer el mateix d'abans, girar i parlar, però ara us obligo que penseu una pregunta per fer. Val? Un comentari o una pregunta. Val? Val. Poseu a girar i parlar i després 5 minuts. Seríeu tan amables d'alçar el braç els que vulguin comentar o fer preguntes, si voleu alçar el braç. Perdona, és que ha anat allà baix. Després te la dono tu. No. No, no te sentia. La base d'orientació... Ah, ui, ara et sento molt. Discutíem aquí, aquest grup, que la base d'orientació, veiem que hi ha una part... l'estàvem mirant, que són preguntes com molt... Suposo que les respon el professor més que l'alumne, i que la part de la dreta és la que respon l'alumne. És així? Perquè la veiem com molt complexa. No, no. O sigui, la primera columna, allà on sí, les preguntes, són preguntes per l'alumne quan fa la coavaluació. I són capaços de... És a dir, nosaltres ens costa de vegades, és a dir, quan fem les rúbriques a classe no, han de ser molt senzilles i, perquè les puguin entendre. Exacte. I saber ben bé preguntar una cosa potser d'aquell text només o exacte, coses molt clares, no? Saber poca cosa i clara. Sí. I era una mica saber com ho aplicàveu amb els nanos i quina és la resposta que hi havia. Mira, la nostra experiència ha estat que tu no pots fer tota la rúbrica d'un cop, ni amb una sola sessió, de cap manera. La rúbrica la vas fent pas a pas. Per exemple, el dia que estàs treballant l'estructura textual, fas el redactat, aquella línia, aquella fila, referit a l'estructura textual. El dia que estàs treballant la cohesió, fas la línia de la cohesió. O sigui, l'elaboració de la base d'orientació és lenta, perquè si tu la pretens fer amb una sola sessió, en dues, no arribes. No arribes perquè només elaborar cadascun dels ítems ja suposa un aprenentatge. De fet, una de les dificultats ha estat aquesta, que en els casos, quan la base d'orientació s'ha elaborat ràpida, hem tingut dificultats, sobretot en la cohesió, que ens hem trobat dins d'un mateix equip, que potser amb una mateixa pregunta n'hi ha cinc i cadascú ho valora diferent. No hi ha hagut un acord. O sigui, la base d'orientació es cou molt lentament, molt lentament. I per això necessites molt esmicar i fer moltes sessions. En l'exemple que veurem aquí, es veu com es va construint. Per això aquest exemple ha estat una mica sorgit després de l'experiència, d'haver vist, d'haver-nos trobat aquestes dificultats. Sí, és cert. Ella volia fer una pregunta. Sí, que ho trobo d'una manera molt interessant. No, espera, que no te senten. Que mona. No, que ho estic trobant una experiència molt interessant. Perquè potser estem treballant d'una manera més mecànica i el que em passa és que agafo una idea general com a concepte, però potser tot el que estàs explicant és molt ràpid per mi, no puc assimilar o no puc pensar com això
que dius, de manera general, podria aplicar-ho de manera concreta. Tens tota la raó, tens tota la raó. Hem explicat moltes coses en poc temps i ara per veure com aplicar-ho concreta ve aquest exemple. En aquest exemple veureu com ho diríem, com cuino tots els elements. Com cuino l'organitzador gràfic, la base d'orientació, el procés d'escriure, després, perquè ara hem parlat només del procés de la comprensió i ara hem d'anar a escriure. O sigui, sí, no és senzill, no és senzill. No és senzill. I després ens hi queda, una vegada tenim clar això, com integrar-ho bé tot dins la gran tasca. Va. Potser, digues. El que dèiem aquí és que no acabàvem de veure clar si és el mateix ensenyar amb adults que ensenyar amb canalla. Pensàvem que hi ha una diferència molt gran. Exacte. I que la canalla no tenen al cap cap idea preconcebuda de l'aprenentatge, de què faran dins d'una aula. Són capaços d'absorbir qualsevol mètode que els ensenyis perquè no en tenen cap en el seu cap abans de començar. En canvi, en el nostre cas no és així. Són grans i ja venen amb una idea molt clara de què és l'ensenyament i et demanen una sèrie de coses i aleshores d'aquí se'n poden extreure idees per aplicar, però tot tal qual, tenint en compte que són adults i que necessiten el suport escrit moltes vegades i no sé, jo trobo que hi ha moltes dificultats a traslladar exactament tot això a les nostres aules. Sí. L'any passat vaig fer una formació en el CREP de Menorca i també eren professors d'adults. Llavors, em van fer la mateixa pregunta. La resposta és, tu necessites trobar maneres, ensenyes de la manera que ensenyes, necessites trobar maneres de fer visible el pensament dels teus alumnes. Has de trobar una manera de adonar-te en compte de com pensen, com el teu alumne pensa abans d'escriure. Com planifica aquell escrit? Quin procés fa? Llavors, els organitzadors gràfics són eines, jo penso que imprescindibles, no només per veure com pensa l'alumne, per fer visible el pensament, sinó també per ajudar-lo a organitzar el pensament. Perquè, com tu dius, els adults venen, val. Que me deien a mi, els de Menorca, ai, però és que a mi volen fer feina, volen fer fitxes, volen... Ells tenen la idea d'una escola tradicional i ells te demanen, ah, vull fer, va. Llavors, és la nostra tasca com a professionals dir-los, val, escriure que és un do o escriure s'aprèn. Realment voleu aprendre, perquè nosaltres, tots els que som aquí, sabem que escriure no és un do, ah que sí? Sabem que escriure s'aprèn, i es pot aprendre molt bé. Llavors, primera cosa, convèncer-los de que ells poden ser bons escriptors i que en poden aprendre. Que el procés és lent, però que en aquest procés tu has de trobar la manera de fer visible com el fan, com fan visible, com pensen abans d'escriure. Això és el que jo penso. Si tu estàs fent, o sigui, imagina que els hi demanes, vull que em fagueu un escrit argumentatiu sobre la situació dels avis del barri, val? Va, primer, i els hi dius, va, anem a planificar l'escrit, quines parts té? I no tens una manera de donar-te'n de com pensen, com són els organitzadors, no ho fregaràs tu i no ho fregaran ells. Sobretot no ho fregaran els que més els hi costa. Els bons no. Però si només els hi va bé els bons, bé, ja sé que no és el cas vostre això. Nosaltres no som mestres pels que els hi va bé, som pel... T'he contestat o no? Sí, el que passa és que costa molt de fer-ho bé. Sí, és veritat. És veritat. Abans d'escriure. És veritat. És que ells els agrada. Tu els demanes un escrit, ja està l'entrec. Això no és escriure. Un bon escriptor, saps que em perdo temps pensant? Saps qui tarda? Saps que em tarda d'hora? Ho repasso, torno a llegir. Ai, això com sona? És aquesta cosa que els hem de transmetre. Lo maco que és perdre-hi temps escrivint.
Ara n'hi ha un que no li ha agradat. Digues. Sobre això que de fer visible el pensament dels alumnes, de la manera com pensen, i quan ho he fet, me n'he adonat que tenien poca imaginació. Val. I és una de les coses que últimament he volgut estar treballant. Que maco. Pel tema de... Sí. Diu, com puc fer que una persona adulta sigui més imaginativa, i això ho dic pel moltes vegades treballant textos argumentatius, narratius, etcètera, sempre que hi ha els mateixos tòpics, els mateixos arguments, la mateixa tipologia de descripció, les mateixes coses, no? I jo penso que això, és a dir, que l'originalitat es troba això, en ser una mica més imaginatiu. Ah, mira, se m'ha acudit, però és que no se'ls acudeix res. Sí que se'ls acudeix, però moltes vegades diuen... Això són coses meves, no, ningú n'hi farà cas. Veus aquestes coses, aquest temor a ser poc creatiu, poc imaginatiu. I amb això simplement volia dir per... Ara crec que el Jaume vol contestar i després ja no donem més paraules perquè se'ns en va el temps i hem de... Oh no, Carme. Li podeu passar el micro al Jaume? Passeu-lo per darrere fins que li arribi. Jaume, tu has una pregunta o una resposta a la pregunta? Jaume, va. Ara? Sí. A veure, era una mica lligat amb tot el que esteu amb el debat, no? Que potser, clar, nosaltres amb els adults i que sí que tenen un model d'ensenyament tradicional, però que també hem de recordar que aquest ensenyament tradicional s'ha basat sempre en resultats finals. És a dir, sigui textos o sigui l'avaluació, però l'objectiu sempre és el producte final. Per tant, ara el que també, jo em sembla que el que tu apostes, és que canviem una mica la mirada, que és tot el procés. És a dir, no seria pas fer una tasca final, un producte, sinó que seria la construcció de tot, és a dir, centrar-nos més en aquest procés. Llavors, jo crec que un avantatge que tenim nosaltres els adults enfront dels nens o d'ensenyament infantil o de secundària, és que ells venen amb bagatges, sigui poc o sigui molt, però que tenen un bagatge. Per tant, que quan parlem de l'alumne, jo crec que parlem d'adults, però que són molt diferents, i que, per tant, potser planificar, pots tu ensenyar una manera de planificar, però que un alumne te pot ensenyar una altra manera de planificar, penso. I llavors, que també, jo crec que si els alumnes són poc creatius, és perquè ningú ha apostat per la creació, perquè més aviat, sempre l'ensenyament tradicional és que s'havia de fer d'una manera determinada. Una mica el que deies en la diapositiva anterior, el pensament vertical. Crec que és molt ric, és començar a treballar la creativitat i sobretot és l'aprenentatge cooperatiu. És a dir, quan poden veure diversos punts de vista o que en un tema hi ha moltes maneres d'enfocar-lo, crec. Molt bé, gràcies, Jaume. Crec que ja ha quedat resposta a la pregunta. I per tant, ara aniríem a veure un exemple que és com lligar tot el que hem vist, igualment com treballar el pensament creatiu i crític que ha suggerit ell. Bueno, heu tingut temps de llegir les sessions mentre hi ha hagut el debat, quasi tothom. No, primera sessió, tenim tots dins el cap la tasca, val? Tu que els has demanat als alumnes, vull que fagueu un reportatge sobre la situació dels avis al nostre barri. Un reportatge breu, això és el que has demanat, val? Llavors, primera sessió, què sabem i què necessitem saber? La primera sessió no són preguntes lingüístiques. Anem a veure el context on s'encararà el reportatge. Què sabem? La segona, com monitoritzar la lectura, com fer metacognició mentre llegim. O sigui, perquè nosaltres farem entre dues o tres setmanes de lectura d'un llibre i abans anem a fer modelatge, com ensenyar a llegir, com treure les idees principals, tal. Va. Després,
anem a fer l'estructura de l'assaig breu, com s'escriu la sessió 3, la 4 i 5, com s'escriu l'any i el primer paràgraf. Aquí, a la sessió 4 i 5, hi entraria el pensament creatiu. Ja veurem com estimular-lo, val? A la 6, la correcció, juguem amb les paraules clau. La 7, com s'escriu la cohesió. La 8, com s'escriu... Fixeu-vos quantes sessions per arribar a un producte. Quin procés més llarg. I fixeu-vos que cada sessió, la base d'orientació es va engreixant, engreixant, engreixant. O sigui, la primera comença, la coherència, comencem amb l'estructura, anem ampliant, ampliant, ampliant. Val? Ara sí que pots passar, Carme. Aquí hi hauria la seqüència didàctica d'escriptura, val? És el resum. Identificar exemples, modelatge, compartida, guiada, independent. Val. Dins cadascuna de les sessions, tu fas tot això. Estic pensat en sessions d'una hora, que duren una hora les vostres. Quant? Tres quarts? Genial! Això és meravellós. Val. Llavors, això... A l'hora tres quarts, tu fas tot això a cada part. Tant quan fas l'estructura, la cohesió, tot. Fas tot això. Sí? Aquí hi ha el minutatge pensant en una sessió de 60 minuts. O sigui, la part que dura més és l'escriptura independent, però fixeu-vos en bon detall. Fixeu-vos en bon detall. Abans d'arribar fins i tot a la planificació... Hi ha un procés llarg. El procés llarg és el teu modelatge. El teu modelatge, o sigui, jo escric, he d'escriure un paràgraf sobre la situació dels avis i mentre escric penso en veu alta. Ai, com començo? Ai, ara no sé com he de començar. Va, què podria dir? Començo amb una pregunta? Va, si poso una pregunta, què diré? Us heu imaginat mai com sereu vosaltres quan tingueu 70 anys? O millor començo amb una dada estadística. A Catalunya, 3 de cada 5, tal, tal, tal. Va, i tot això ho fas en veu alta, el modelatge. Va? Imagina't, modelatge. Escriptura compartida, que és un dels teus aprenents va fent pràctiques davant tota la classe i la classe li va ajudant. És una mica el test lliure de Freinet. L'escriptura guiada, que és cooperativament, amb equips de 4, amb equips petits, i llavors ja podem anar a l'escriptura independent. Però abans passem aquest procés. Val. Bé, això és el mateix, però fet amb visual, no té cap novetat. Aquí hi ha un exemple de l'escriptura, del modelatge. Per exemple, tu el primer dia... Val, vaig escriure el primer paràgraf del reportatge, anem a suposar. El que he dit jo, el que us he explicat... No, tu ho fas escrivint amb un Google que sabeu, que tots els alumnes ho veuen, i vas pensant. I ells veuen quina quantitat de temps penses pensant. Que no... Ai, ara estic confusa. Això és fantàstic. Ui, ara aconsegueixo. Ui, ara he repetit paraules. És que això, va, m'ho tornaré a llegir a veure com sona. Em sona bé, això? Val, i tu fas el modelatge 5 minuts. Mentre això és una tècnica, una tonteria, és un detall, però els alumnes, sempre que hi ha una activitat d'explicació teva o de modelatge, has d'aconseguir que ells facin alguna cosa, no només tu parlar. En aquest cas, mentre tu vas fent el modelatge, els dius, val, dits d'alt o baix. Mentre tu escrius, ells van dir, sona bé, sona malament. És un detall, però funciona. Sona bé, sona malament, val? I vas comentant. Val? Modelatge, passem. Ai, que m'he enganxat. Escriptura compartida. Li demanes a un voluntari que te vagi dictant. Val? Som un alt... Aquí dius, val, ara prova-ho tu sol de fer el primer paràgraf. Val, dicta-m'ho, com començaries? I ell te va dictant, jo ho faria així. Els companys van afegir, no, aquí faria tal, aquí faria tal. Escriptura es pot fer d'aquestes maneres diferents, eh? La mestra comparteix un dicta, però això de dictar funciona molt bé. Va, continuem.
I l'escriptura guiada és, ja hem fet tot aquest procés i ja estic jo amb el petit, amb l'equip. Llavors, amb l'equip ho podem fer de diferents maneres. O bé, cadascú escriu una part i llavors ajunten en la tècnica Jigsaw, que m'imagino que la coneixeu, dividint el text. Val. Tot això encara no som a l'escriptura individual. Estem fent pràctiques, estem aprenent a escriure. I estem disfrutant, perquè aquest procés pels aprenents és molt maco, perquè se senten segurs. Se senten segurs i et senten acompanyats. Val. Carme, perdona, anem per enrere, perquè aquí es veu, com a cada moment van completant la rúbrica. Val, passa, Carme. Això, passem, que ja ho hem explicat. Val. Ara hem vist les modalitats, ara anem sessió a sessió. Anem al primer dia de tots, Què sabem sobre la situació dels avis? Què volem saber? Val. Les preguntes que te fan ells abans de llegir, bueno, això ja els ensenyem, abans de llegir has de fer preguntes al test, molt bé. Llavors, les preguntes que te fan ells abans de llegir, les posem en comú i te serveixen com a guió per l'estructura textual. Els tres paràgrafs centrals del reportatge estaran basats en les preguntes que ells te fan aquí. Val? Aquí he posat un exemple. Per exemple, te podrien dir, m'interessa saber quina és la situació dels avis en dades, quins són els problemes i causes i quines propostes de solució. Això és un exemple. Eh? Val? Però en general, les preguntes que ells te fan els vas compartint i normalment és molt fàcil resumir-les en tres, que són les tres. Val. Després venen les tres setmanes de lectura. Val. Durant aquestes tres setmanes hi ha d'haver una sessió prèvia que tu els ensenyes a llegir per aprendre a escriure. Com ho fem quan llegim per aprendre a escriure? Hem de saber extreure les idees principals. Bueno, aquí hi ha una manera, Traiem les idees principals, és que van passar el següent perquè hi ha més de son. Totes aquestes, on ve amb un organitzador gràfic, amb una taula que tens dalt, les idees principals, això me direu que és infantil, ja ho sé, això no us agradarà. Les idees principals i les petites són les secundàries, així, posant en comú, o bé en post-its, vas anotant les parts que a tu t'interessa destacar. Va, trobeu molt de... Ara, imagineu-vos que els nostres aprenents ja han llegit el d'això, ja hem estret les idees principals, tot el que ens interessava, tot el que hem après, i anem a la primera sessió posterior a la lectura. És, val, anem a veure l'estructura, com s'escriu un reportatge breu, els hi donem aquesta estructura, introducció de tal, i ells, amb el post-its que han estret de la lectura, els van aferrant, els van posant a cada part. Si ho fas, a mi m'agrada molt treballar amb papers d'embalar grans, que es posin de peus. Ara ella me dirà, ui... Bueno, amb papers d'embalar que es posin de peus i vagin aferrant. Val? De la lectura que hem fet, fixeu-vos, hi haurem estret continguts, això m'agrada molt perquè ens remet a l'Anna Camps. Quan fem la lectura, ens fixem en continguts tant lingüístics com del tema que estem investigant. Llavors, aquest contingut resumits en post-its i aferrats aquí. Ho anem col·locant. De la lectura, quins responen al paràgraf 1, que és quina és la situació dels avis, que això ja ho hem acordat abans, atureu. Quins responen aquí, que és les causes, conseqüències i problemes, i quins responen a solucions. Ho anem aferrant. Hem après alguna cosa llegint, que pot ser llegir d'un vídeo d'allà on sigui, i allò que hem après, plaf, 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 ho anem posant aquí, val? O sigui, aquesta part d'identificar exemples, i després amb equips podem fer una pràctica o no, de que ells te vagin dictant. Val. Ja tenim la sessió 3, que diguéssim, és la que ve després d'haver llegit. Val. Anem a veure la següent. La base d'orientació, els que us de poc a poc, val? En aquesta sessió hem treballat la coherència. Llavors nosaltres simplement anem aquí i completem aquesta part.
aquest dia no tenim temps de més, no podem fer més. Aquest dia simplement diem, posem a la base d'orientació, el reportatge estarà ben fet? Sí. I posem, té una introducció. I a la parèntesis posarem, la introducció comença, té aquesta estructura amb un AM, una tesi i un enunciat dels tres paràgrafs. Això ho posem, el detall. Val? Estarà ben fet si té al mig tres paràgrafs que cadascun respon a una pregunta diferent. I estarà ben fet si té una conclusió. Això, simplement això, tan senzill com això és el que posem aquí, a la part de l'estructura quan anem fent la base d'orientació. Val? Anem a la següent sessió. Fixeu-vos, una sessió només per decidir com fer l'AM. Com fer l'AM, en castellà, en tuelo, eh? Com escriure l'AM? Que? Val. Només una sessió per això. Llavors, com ho... Bueno, això és una manera de fer-ho. I aquí estem tocant l'escriptura creativa. Aquí és on naufraguen. Per com començo, que és el més difícil, perquè sigui maco, com ho faig? Llavors, què fas tu? Tu els dones, és un exemple, podeu fer de moltes maneres, els dones fotocòpies de diferents inicis, de diferents anys, de diferents primers paràgrafs, i ells els classifiquen en funció de que siguin una pregunta, un diàleg, una descripció, el que sigui. Classifiquen i fan un tipus de mural com aquell, o com vulgueu, perquè també hi ha centres que no treballen tant amb murals, tan visual, sinó que els aprenents tenen una llibreta que es diu Diari Literari. A mi m'agrada molt aquesta idea, però a Catalunya encara no he conegut que ningú ho està, no he conegut, però bueno, és una idea molt maca. El Diari Literari és, a principi de curs tenen un diari personal que separat per apartats, on ells van anotant quan fan una lectura, per exemple, ai, aquesta cita m'ha encantat, la noto, ai, aquesta paraula m'ha agradat molt, ai, les estructures textuals, i tenen el resum de tot. Bueno, vosaltres ho fareu d'un altre. Val. I de l'any passat, un grup va presentar un diari. No em direu. Una mica en aquest estiu. Ai, el Lotus. Veus? Veus? I d'això. Per tant, per això la gent reia ara quan parlava. Llegeu exemples, segona ronda, podem fer o no fer-la, noves lectures, a veure si les sabem aferrar, i finalment, escriptura guiada, de manera que cada grup escriu un exemple d'AM. A un li pots dir, escriu una cita, escriu un fet, escriu cadascú un exemple d'AM diferent. Va, següent sessió. Això se'n va a la base d'orientació. L'anem a enriquir, eh? Cada sessió anem a enriquir la base. Següent, Carme. Com s'escriu el primer paràgraf? Val, ja sabem com fer l'AM. Com fem el primer paràgraf? El primer paràgraf té tres parts. Tu això els has de donar. Els hi dones, en certa manera, ho han vist amb els textos, l'AM, la tesi i l'anunci. De manera que tu fas el modelatge que ja abans ja us ho he explicat. Carme, com anem de temps? Vull saber quina hora és. Bé, i així no ho practicarem. Tu fas el modelatge per parelles. Per parelles els hi dones el text que tu has escrit i ells s'ho ratllen. Veieu aquest exemple? Un de cada cinc persones de la tercera edat, una de cada cinc edat, pateixen solitud, l'AM. La tesi, encara que les causes són complexes, tal. L'anunci, tal. Tu això ho fas amb modelatge. Després els hi dones, sense marcar, i ells marquen en colors. Els hi donen la fitxa. Finalment, per escriptura guiada, cada membre escriu una part, Bé, ja ho veieu. Passem a la següent. Les paraules clau, no em dóna temps d'explicar-ho, però ha estat una experiència impressionant la que hem tingut nosaltres. Com treballar el vocabulari, la correcció lèxica i el mateix test l'ortogràfica d'una manera eficient. Hem descobert que es tracta de seleccionar, identificar poques paraules. En el cas nostre, amb nens més petits, potser treballem com a molt 8 paraules en un trimestre.
Llavors, les paraules que seleccionem, les seleccionem per la seva complexitat, per la seva freqüència d'ús. I treballem molt sempre les mateixes, torna. Val? I la veritat és que ha tingut molt bé, ha funcionat molt bé. No m'hi entretenc perquè ja són les 11. Continuem. Següent sessió, quan s'escriu un paràgraf, el mateix, la pràctica, pataplan, tot el detall, val? Quan s'escriu un paràgraf. L'escriptura independent, aquí ja som al final, ja, l'alumne sol, clar, aquí, quan arriben aquí, els alumnes tenen una base d'orientació meravellosa, perquè els hi diu la cohesió, els hi diu tot, l'han fet a ells i l'han fet a pas a pas. I en aquest pas, fins i tot, tu pots tornar a fer tot el procés per aquí. I quan tot això acaba, Carme, ves a la següent, la revisió, que la revisió ja sabeu que hi ha moltes maneres. Una de les que més funciona és per parelles. Jo ho lleig. O sigui, jo no l'has escrit tu, jo te'l lleig en veu alta i penso com sona. Això vosaltres ho feu cada dia. Penso com sona. Una altra manera, penjades al passadís, cadascú té a la base d'orientació, va posant notes i després ho comentem junts. Són maneres diferents. I us he volgut posar aquesta perquè l'he trobada molt maca. Això és de la Loriot Oxcus, no sé com es pronuncia. Per mi aquell llibre és un dels millors que he trobat. O sigui, està recomanat per l'International Reading Association i és l'autora que ha sistematitzat tot aquest procés, la Lori Oxcus. És molt difícil de pronunciar. Però fixeu-vos que maca la base d'orientació. És molt pràctica. A mi me va agradar molt quan diu la correcció, ha sabut marcar ell sol les paraules mal escrites. Va. Ja està. Això és una idea del Casany. No fa falta entretenir-me. Aquí us portarà a eines perquè des de casa vostra hi pugueu anar. Aquí he posat la diferència entre el producte final. No té per què el producte final ser un escrit, però si tu fas un producte audiovisual, una representació, un judici, tots els productes per ser bons han de dur un escrit de base, si no es queden superficials. Qualsevol tipus de producte requereix un escrit individual, val? Però no tenim temps. I aquí hi ha el final, el repàs de tot, perquè veus com es va enriquir la base d'orientació a cada pas, Carme, ja? I la frase, no, això ho passarem per fa... I volia acabar amb aquesta frase que a mi m'agrada molt del Herr Graves, que diu, si nosaltres tenim les coses molt clares, si tenim un pla estratègic, no serveix res, el que necessitem és un somni, no és un pla estratègic. I el somni és la inclusió. Diu, ell diu, la pobresa no és una excusa per al fracàs. I a Menorca tenim el cas de l'Albert Camus, que la seva mare, la seva àvia era menorquina, i ja sabeu que quan li van donar el Nobel de Literatura, el Camus va dir en el discurs, dono gràcies al meu avi, dono gràcies al meu mestre perquè va creure en mi, perquè no me va abandonar. Perquè el Camus era d'una família molt pobra, i el seu mestre cada dia anava a sa mare, a Castellot ha d'estudiar, a Castellot ha de... No pot, a Castellot. I ells, dic que li van donar el Nobel, va dir, jo, si no hagués estat pel meu mestre, no hauria arribat aquí. Per això us dono moltes gràcies per haver-me escoltat i que vagi molt bé la jornada. Eh?